allà els tenim, a la graella de sortida, quatre corredores preparades. Preparades. Una bona sortida de les quatre noies, les més ràpides de Catalunya. Allà els tenim, Cristina García, la líder de la Liga Catalana. S'han portat les dues victòries anteriors. Anem a veure aquí què passa. Atenció, wow, sensacional. Sorpresa alemanya amb aquest interior. Espectacular per posar-se amb la segona posició. La tercera posició de Marta Calvis. Irina Massip amb la quarta. Anem a veure el grup que s'estira. Allà tenim perquè... Marta Calvis intenta buscar la roda de Manyes en aquesta tercera posició. Recta final, tenim a la líder de la Lliga Catalana, la tercera, en aquesta tercera prova, que vol portar-se una altra victòria. Ja està Cristina García, Manyes, Calvis i Massip.